setmanes, els experts en la cura d'arbres monumentals del Centre per a la Investigació i Experimentació Forestal de la Conselleria de Medi Ambient van realitzar una important intervenció en el Gran Lledoner situat a l'entrada de la urbanització Sant Carles de Bétera. Es tracta d'un arbre monumental protegit que va pertanyer a una antiga masia i que pot tindre uns 150 anys de vida. Yo empecé a trabajar en árboles hace 22 años y ya recogíamos semillas de este árbol cuando había una masía aquí detrás. Luego hicieron la reestructuración. El capataz de l'equip de Patrimoni Arbori, Julio López, ens explica com han sigut els treballs realitzats sobre este espectacular exemplar. Unas pequeñas pudriciones en la base no son en principio preocupantes, habían unos hongos. Cogimos unas muestras de los hongos para analizar, son hongos que se alimentan de madera muerta pero no son peligrosos para el árbol, pero preferíamos dejar un poco más ventilada esa zona y sobre todo volver a insistir en el ayuntamiento que no se regara, que no se mojara el tronco para que no fueran nada más estas pudriciones. Y lo que hemos hecho es compensar un poco la copa porque el árbol al quedarse con huecos, con leña, madera, hojas, ramas abandonadas y madera muerta, teníamos que quitarla y para que el propio árbol pueda recubrir esas zonas vacías y esos huecos porque se había subdividido en varias copas y teníamos que volver a abrir para que se compense el árbol otra vez. Hay varias categorías, este si no recuerdo mal estaba por diámetro de copa que tienen que ser 25 metros, es con lo que serían dos autobuses urbanos puestos en fila, uno detrás de otro. El otro de los parámetros que sí que lo cumple seguro son los 6 metros de perímetro de tronco a 1,30 del suelo, que es la característica más marcada de este árbol. Otros son los 30 metros de altura de copa, que no los tiene. L'objectiu de la regidoria de Medi Ambient és conservar, mimar i donar la importància que es mereixen els arbres monumentals de la localitat, com el Lledoner o l'anomenada Carrasca del Pla. Evidentment és cuidar dels arbres monumentals que tenim en Bétera, no? Que és un patrimoni més com un patrimoni material, qualsevol patrimoni material que tinguem en el poble o immaterial. És un patrimoni nostre i l'hem de cuidar. La veritat és que la resposta ha sigut molt ràpida i després el resultat que hem vist és espectacular. Després la gent que ha vingut ja a fer la intervenció és gent molt professional i estem molt contents. Com s'ha fet i en la resposta de la conselleria, que ha sigut molt ràpida i molt bona. L'Ajuntament de Bétera regarà durant el mes de juliol la Carrasca amb una cisterna i es planteja crear una zona d'esplai al seu voltant. En el tema de com està la ubicació de la Carrasca, de la pobra Carrasca en si, que està a mitges entre un bancal d'un propietari privat i després un terreny públic on passen vehicles. La solució la tenim de com volem fer-ho. El tema està en a veure si comencem ja a fer la intervenció. Jo crec que abans que acabi l'any podria estar feta. De moment el que sí que anem a fer és ja el regar-la durant estiu, perquè ens han avisat d'arbres monumentals que s'està secant i per tant hem de fer un rec per banda de l'Ajuntament, un rec extraordinari que farem totes les setmanes de juliol. I després a partir de setembre anar mirant a veure com fem aquesta intervenció perquè així en la Carrasca que quede una zona on puguem regar-la i que ella estigui còmoda i que comença a rebrotar. Intentant comprar el bancal de lo que és la Carrasca, de la part de dalt, per a fer així una zona de recreo, estaria molt bé perquè acabaries lo que és tota l'avinguda de les Moreres i així tindries una zona de descans on podria vindre inclús la gent caminant del poble i després tindries una zona de descans. El tema està en que estem mirant a vore, perquè com encara no tenim una resolució de per on va anar la variant nord, però clar, possiblement la variant vagi molt prou de la Carrasca, aleshores estem mirant a vore de quina manera ho podem fer. El que sí que farem serà una intervenció més ràpida a l'hora del voltant de la Carrasca. Després l'altre, el que és la zona d'esplai, tot això ja ho anirem valorant a poc a poc. Se suposa que en octubre ens diran alguna cosa de la variant i per tant a partir d'octubre hi prenem alguna decisió. Però estaria molt bé, en aquests bancals i tal, si el propietari accedirà a vendre-se'l, el poder fer una zona d'esplai, una zona on la gent puguera simplement, ja t'he dit, vindre caminant per el camí de Moreres i acabar així. És un arbre centenari, vull dir, mon pare, m'abuelo ja me parlava de la Carrasca i tal, és un arbre que tota la vida ha estat així.